catalans, interpretant el sentiment i els anells del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclamo la República Catalana. Recollim les lliçons de l'experiència. Tornarem a sofrir, tornarem a lluitar, tornarem a vèncer! D'aquesta manera tan dramàtica, en el pitjor moment de l'exili, Josep Irla es convertirà en el president de la Catalunya vençuda. Ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí! Ens trobem davant el monument a Lluís Companys, que hi ha a Vilafranca. Lluís Companys és un dels 4 presidents de la Generalitat que hem vist a les imatges anteriors. Tots 4 van ser escollits pel Parlament de Catalunya. Tots 4 van ser votats per Salvador Armendáriz i Torrent, diputat d'Esquerra Republicana de Catalunya. Salvador Armendáriz va ser el polític vilafranquí que més pes va tenir a la Catalunya de la Segona República i, de fet, també va jugar un paper clau a la Vilafranca de la Segona República. Salvador Armendáriz va néixer en aquesta casa de Malgrat de Mar el 21 de juny de l'any 1893. Fill d'un boter, era el més petit de 7 germans. La mort del pare, quan Armendáriz només tenia 3 anys, va deixar la família en una situació precària. Gràcies a les gestions d'un oncle, que era capellà, va poder estudiar al Seminari de Girona. Un cop acabats els estudis secundaris que efectuà a l'Institut de Girona, cursà la carrera de Medicina a la Universitat de Barcelona, on es llicencià l'any 1917. El 1918 era membre de la Joventut Nacionalista La Falç, de Malgrat de Mar, i col·laborava en el setmanari que l'organització publicava. L'any 1919, Salvador Armendáriz va aconseguir la plaça de metge titular de la Granada. Començava així la seva etapa al Penedès. Sabem que des de l'any 22, com a mínim, tenia una consulta particular a Vilafranca. Primer, a la Rambla de Nostra Senyora, número 37, i més endavant aquí, a l'Avinguda de Tarragona, número 1. De fet, va ser en aquest edifici on, a partir de l'any 24, que va ser l'any en què va aconseguir la plaça de metge de l'hospital, i va establir la seva residència familiar. De fet, a la Vilafranca dels anys 20 i 30, d'aquesta casa en deien Cal Armendáriz. A la comarca, Armendáriz entrà en contacte amb el moviment social i polític local. A nivell social, col·laborà amb el moviment rabassaire. Tampoc deixà de banda la defensa dels interessos dels professionals de la medicina, de manera que ja l'any 1920 era membre de la Junta Directiva de l'Assemblea General de Metges del districte de Vilafranca, presidida pel doctor Ricard Fortuny. A nivell polític, Salvador Armendáriz era republicà i catalanista. Als anys 20, Armendáriz va militar en la Unió Catalanista i també en el Bloc Catalanista. Va ser, a més, col·laborador del setmanari vilafranquí Avant, que era el portaveu del Bloc Catalanista. El Bloc era una organització d'àmbit local vilafranquí que estava adherida amb el Partit Catalanista Republicà, una formació política, nacionalista i de centre-esquerra, que tenia entre els seus dirigents personatges com Antoni Rovira i Virgili o Lluís Nicolau d'Olwer. A les acaballes de la dictadura, Salvador Armendáriz va deixar el Bloc Catalanista i va ser un dels promotors de l'agrupació republicana. L'agrupació republicana intentava plegar els sectors catalanistes i d'esquerres de Vilafranca i, de fet, seria l'embrió de la futura secció local d'Esquerra Republicana de Catalunya a la vila. A l'agrupació republicana hi havia figures que haurien de tenir un paper destacadíssim a la Vilafranca de la Segona República, com ara Rodolf Llorens i Jordana o Fèlix Balaguer i Castellet, que seria alcalde de la Vilafranca republicana. L'agrupació republicana va promoure el pacte d'esquerres amb la finalitat d'aconseguir la proclamació de la República. La monarquia d'Alfons XIII, desprestigiada pel seu suport a la dictadura de Primo de Rivera, va convocar eleccions municipals per al 12 d'abril de 1931. Les eleccions van ser enteses com un referèndum sobre la continuïtat de la monarquia. Armendáriz es presentà a les eleccions dins la candidatura de les Esquerres Republicanes, promoguda pel Pacte d'Esquerres. La candidatura era integrada pel Partit Republicà Radical, Federals, l'Agrupació Republicana i Comunistes. Tal com ens informa el setmanari vilafranquí Acció corresponent al 18 d'abril del 1931,
La candidatura de les Esquerres Republicanes va ser la guanyadora de les eleccions del 12 d'abril a Vilafranca. Salvador Armendáriz va ser el segon candidat que va obtenir més vots, concretament en va obtenir 413, només superat per un altre candidat, concretament Ricard Guasch Pujol. El 14 d'abril a saber que les candidatures republicanes havien triomfat a la majoria de ciutats espanyoles. Arreu de l'Estat s'anà proclamant la República. El republicà radical Josep Masachs va ser escollit nou alcalde de la vila. Salvador Armendáriz va ser nomenat primer tinent d'alcalde i també va ser membre de les comissions d'Instrucció Pública i d'Hisenda. A més, Armendáriz va ser el representant de l'Ajuntament a la Comissió Local de Primera Ensenyança. La progressiva evolució cap a la dreta de l'alcalde Masachs va provocar tensions entre els regidors del Pacte d'Esquerres. Finalment, al setembre de 1932, Armendáriz i els regidors Balaguer i Guitart van abandonar el govern i van constituir-se en minoria d'Esquerra Republicana de Catalunya. La dimissió de Masachs, poc després, donà lloc a un govern format per federals i Esquerra Republicana de Catalunya i convertir aquest partit en el grup polític clau dins l'Ajuntament. Armendáriz va tenir un paper fonamental en dos dels conflictes que van enfrontar dretes i esquerres a la Vilafranca de la República, el conflicte rabassaire i la qüestió de l'hospital. Armendáriz va donar sistemàticament suport als rabassaires en el conflicte que els enfrontava amb els propietaris de la terra. Així, Salvador Armendáriz va defensar que es reduís la part de fruit que els pagesos havien de lliurar als propietaris i també va defensar que es facilitessin mecanismes per tal que els pagesos poguessin aconseguir fer-se amb la propietat de la terra que treballaven. El conflicte de l'hospital enfrontava dretes i esquerres. Les esquerres sostenien que l'edifici era del municipi i en demanaven l'expulsió de les monges que ho regentaven. El patronat de l'hospital, per la seva banda, que era un organisme format per vilafranquins de dretes, sostenia que l'edifici era propietat seva i demanava, lògicament, que les monges hi continuessin. Salvador Armendáriz va jugar-hi un paper clau en el tema de l'hospital. Tant com a regidor de l'Ajuntament, però també com a diputat al Parlament de Catalunya, va defensar la tesi que sostenia que l'hospital era propietat del municipi. I, en conseqüència, demanava que el patronat fos cessat i se'n nomenés un de nou i que les monges fossin expulsades tant de l'hospital com del Col·legi de Santa Anna. L'agost de 1933, el conseller de Sanitat, Josep Dencàs, va signar un decret suspenent el patronat i nomenant-ne un de nou. Armendáriz figurava entre els patrons com a representant de la Generalitat. Pocs dies després, les monges van anar-se'n tant del col·legi com de l'hospital. El pes polític que va tenir Armendáriz el van convertir en el blanc predilecte per part de les dretes. Així, aquestes sovint li retreien els seus orígens no vilafranquins. D'aquesta manera, en plena efervescència del tema de l'hospital, la premsa de dretes es referia a Armendáriz en els següents termes. Una colla de metges vilafranquins donaren i donen prestigi al nostre hospital. I ha tingut de ser un metge foraster que l'ensorrar. La seva vida privada i, en especial, el seu comportament religiós fou seguit amb lupa pels seus rivals polítics, que s'apressaren a denunciar públicament qualsevol contradicció entre el seu laïcisme públic i la seva moral privada. Així, quan les dretes van tenir notícia dels seus estudis al Seminari de Girona, no s'estigueren d'esbombar-ho. Ens diuen que aquest galeno, abans de fer de barber, havia estudiat per capellà. La premsa de dretes es referia a Armendáriz com a doctor Xeringa, el diputat rabassaire o simplement com a doctor Sat, anomenant-lo, doncs, amb les seves inicials. D'aquesta manera, deien, no embrotaven les seves pàgines amb el nom del polític republicà. El setmanari Penedès Republicà, òrgan del Partit Republicà Radical a la vila, va publicar una versió sui generis del Juan Tenorio, en la que el paper de protagonista es reservava a Salvador Armendáriz.
Armendares hi apareixia en aquesta paròdia envoltat d'escamots de sap català i de rabassaires. Era anomenat en l'obra Don Juan Xeringa. La paròdia acabava amb aquests dos versos. Don Juan Xeringa deia: ¿Qué me auguráis, sombras fieras? ¿Qué esperáis de mí? I el poble contestava: que mueras para tirarte a la bassa. Tal fou l'obsessió que la dreta vilafranquina tingué amb Armendares que el novembre de 1932 el setmanari Abril, portaveu de la secció local d'Esquerra Republicana, publicà en portada un article titulat L'Armendares, que irònicament feia: qui en té la culpa? L'Armendares. Es crida Vilafranca amb un gust que encanta. Quantes persones conec que només tenen una idea fixa? L'Armendares. El fet que la muller de Salvador Armendares, Caterina Sagrera, anomenada Keti, fos fundadora i dirigent de la secció femenina d'Esquerra Republicana de Catalunya a la Vila, l'agrupació femenina republicana, de ben segur que va intensificar encara més els atacs de la dreta contra Armendares. Pren possessió victoriosa d'aquesta fortalesa per a celebrar-hi de nou cors nostres i dictaran lleis nostres en llengua nostra. Armendares es va presentar com a candidat a diputat les primeres eleccions al Parlament de Catalunya, dins les llistes d'Esquerra Republicana, partit que en resultaria guanyador per majoria absoluta. Les eleccions es van celebrar el diumenge 20 de novembre de 1932. El sistema era de llistes obertes i amb 77.815 vots, Armendares va ser el quart candidat més votat per la circumscripció de Barcelona, per damunt de Lluís Companys. A Vilafranca va ser el candidat més votat. Va obtenir 961 vots, 18 vots per sobre del Manel Serra i Moret, que va quedar segon. Al Parlament, Armendares defensà els rabassaires enfront dels propietaris i votà a favor de la llei de contractes de conreu, la qual satisfeia parcialment els interessos dels rabassaires. A banda de la qüestió rabassaire, Armendares portà al Parlament altres temes que afectaven directament Vilafranca i el Penedès. Així, proposar que el govern de la Generalitat fes gestions davant el govern de la República per tal que s'instal·lés un institut de segon ensenyament als locals que havien estat ocupats per l'Escola de Santa Anna. L'institut s'instal·laria i entraria en funcionament el curs 1933-1934. El diputat Armendares també defensà la creació d'una vegueria del Penedès. Altres temes que van centrar la tasca parlamentària de Salvador Armendares van ser la millora de l'assistència mèdica al món rural i el foment del cooperativisme. La seva tasca parlamentària no li deixava prou temps per dedicar-se a l'Ajuntament de Vilafranca, de manera que el 9 de març de 1934 Armendares deixà el seu escó de regidor. En el discurs de comiat que pronuncià al ple municipal s'autodefiní com a liberal, catalanista, republicà i d'esquerres. Durant els fets d'octubre d'aquell any, Armendares, juntament amb d'altres militants d'Esquerra Republicana de Catalunya, s'enfrontà als incendiaris que a Vilafranca atacaven locals de dretes i edificis religiosos. Malgrat els esforços d'Armendares, al vespre del 6 d'octubre van ser incendiats 6 edificis religiosos, entre ells la Basílica de Santa Maria. Arran dels fets d'octubre, el govern republicà de dretes, presidit pel veterà anticatalanista Alejandro Lerroux, va suspendre l'Estatut i va aplicar una política repressiva que es traduïa en l'empresonament de centenars de catalans d'esquerres, encara que no haguessin pres part en la revolta. Salvador Armendares va ser un dels 133 detinguts a l'Alt Penedès, arran del 6 d'octubre. Així doncs, la seva actuació per impedir la revolta no va ser obstacle perquè fos tancat al vaixell presó Uruguai i processat. Després del triomf de les esquerres a les eleccions de febrer de 1936, tots els presos d'octubre van ser alliberats i es va restablir l'autonomia de Catalunya. Tornarem a sofrir! Tornarem a lluitar! Tornarem a vèncer! En seu parlamentària, al maig de 1936, Armendares denuncià la repressió que seguia els fets d'octubre i ho va fer en termes tan durs com aquests. S'ha parlat moltes vegades de la repressió a Astúries. Realment, la d'Astúries va ser una cosa sagnant i criminal.
Però a Catalunya tenim una escola de repressors que es van acarnissar amb els pobres vençuts. Just després del cop d'estat militar que va provocar l'esclat de la Guerra Civil, Armendares va ser nomenat membre de la Junta de l'Hospital General de Catalunya, nom que rebé l'Hospital de la Santa Creu i de Sant Pau a partir del juliol de 1936, i el 1938 en seria nomenat president. Durant la guerra, Armendares compaginà les seves responsabilitats civils amb càrrecs directament relacionats amb el conflicte. Així, el 1937, va ser designat cap dels serveis sanitaris de la segona divisió de l'Exèrcit Popular, la qual cosa el convertia en responsable dels hospitals de sang a les comarques gironines. A finals de gener de 1939, la família Armendares Sagrera va emprendre el camí de l'exili. La nit del 30 al 31 de gener va ser l'última que els Armendares van passar al Principat, concretament al Mas Perxers a l'Alt Empordà. L'endemà van travessar la frontera per la Jonquera. D'aquesta manera, la família Armendares s'afegia als centenars de milers de persones que fugien de l'abans de les tropes feixistes. Salvador Armendares mai més tornaria al Principat, però possiblement l'exili li va salvar la vida, ja que a la causa general, el tristament famós procés repressiu que Franco va endegar contra els vençuts, hi tenia oberts 2 expedients. Els primers mesos d'exili els va passar a diverses localitats de la Catalunya Nord. Els seus contactes i la seva professió de metge li van permetre evitar els camps de concentració on el govern francès hi va confinar desenes de milers de refugiats. Al maig de 1939, la família Armendares va sortir de Montpeller, va embarcar el vaixell Sinaia, fletat pel Comitè Britànic d'Ajuda a Espanya. Al Sinaia hi anaven 1.599 refugiats republicans i el destí era Mèxic. El 13 de juny de 1939, el Sinaia va arribar al port mexicà de Veracruz. La família Armendares es va establir a Mèxic, Districte Federal. Salvador Armendares compaginà la seva activitat com a metge amb el compromís polític i cultural. Va ser soci actiu de l'Orfeó Català a Mèxic, institució des de la qual va facilitar l'arrelament a Mèxic d'altres refugiats catalans. Quan Josep Irla va dimitir com a president de la Generalitat, Armendares va ser un dels diputats que signà la petició adreçada a Pau Casals per tal que acceptés fer-se càrrec de la presidència. L'any 1954 va prendre part en la reunió de diputats del Parlament a l'exili que elegiria Josep Tarradellas com a nou president de la Generalitat. Salvador Armendares i Torrent va morir a Mèxic el mes de març de 1964. El metge i polític, que havia estat la peça clau de les esquerres a la Vilafranca de la Segona República, l'home que havia lluitat per defensar els drets nacionals de Catalunya i també els interessos de les classes populars, va començar a entrar en un oblit del qual tot just ara comença a sortir-ne.